Benvinguts novament al Thyssen d'Andorra a casa teva. Avui us anem a parlar d'un artista britànic, es diu John Atkinson Grimshaw, i parlarem d'una obra que tenim a la col·lecció Carmen Thyssen, que es diu Vaixells al riu Clyde. Aquest és un artista victorià, un pintor victorià. Els artistes victorians tenien un grau de realisme molt potent, molt interessant, molt fotogràfics, podríem dir-ho, però sobretot amb un grau de realisme i una sensació molt àmplia, molt propera. Pintor que treballa la Gran Bretanya industrial, el dia a dia, el costumisme, una miqueta aquesta proximitat sobre la naturalitat de la societat, en aquest cas de Gran Bretanya, a finals del segle XIX. Com veieu a l'obra, tenim una sensació molt propera de boira, d'humitat, de fred. Tot això se'ns barreja d'una manera molt interessant amb aquests vaixells que estan a la part esquerra del riu Clyde, com coneixeu, el riu més important que hi havia a Escòcia, sobretot per l'arribada de mercaderies que després es repartien per la resta d'Europa. Són un dels ports més importants, el més important d'Escòcia, evidentment, però sobretot un dels molt importants com a punts intermitjos de l'arribada de mercaderies a Europa. Parlem de finals del segle XIX i veiem aquest contrast, aquests vaixells, aquesta sensació de fred que es veu clarament i que contrasta molt amb la llum. La llum del dia que està començant, veieu aquesta llum que és del cel, és aquesta arribada del sol, molt tenuament encara és de matinada, tot i que ja es veu vida. Si veiem a la vorera veiem moviment de gent que van amb paraigües, amb la qual vol dir que està ploguent, evidentment, i el contrast més fort és amb la llum artificial, la llum creada per l'home, les làmpades de gas que es veuen a les cases, les faroles, aquesta línia de faroles que es veu tènuement i que ens donen una profunditat molt interessant sobre la curva que fa el carrer, i amb punts de llum molt al fons, darrere dels màstils dels vaixells, podem veure com continua la ciutat per allà. Alhora també veiem aquests petits faros o llums als carros, els carruatges que passen pel carrer, un carrer adoquinat, com podeu veure, i el contrast també molt interessant de la foguera que hi ha a la part esquerra de l'obra, on tenim aquest foc a terra envoltat de diferents persones, que el que ens fa és donar-nos la sensació del fred i l'escalfor alhora, de la gent que està al voltant, guarint-se d'aquesta humitat màxima que veiem. El reflexe, a més, que veiem al terra de la llum provocat per l'aigua és d'un realisme espectacular. És una obra que té una força importantíssima, sobretot per el realisme. Podem palpar, podem percebre la humitat nosaltres mateixos mirant l'obra. Això és quelcom que és meravellós. John Atkinson Grimshaw va ser un artista que, a més, va ser, evidentment, com un dels pintors realistes victorians, va tenir una importància vital, i va ser molt interessant la seva relació amb James McNeill Whistler. James McNeill Whistler va ser potser un dels pintors victorians per excel·lència, pintor americà afincat a Anglaterra, vivia a Londres, al barri de Chelsea, i allà es coneixen, i podem dir que James Whistler, qui potser recordareu aquesta obra, que és un arranjament en gris i negre, però més coneguda i a més popularitzada per una pel·lícula d'humor, una obra coneguda com La mare de Whistler. Aquest artista força reconegut va dir d'Atkinson Grimshaw que era l'excel·lència de la pintura victoriana i del realisme en una obra d'art. Això jo crec que és força interessant, i a més us posaré solament un petit exemple perquè veieu la influència, ja que estem encara en la nostra exposició Influencers en l'art, la influència d'aquests dos artistes podien obrir cap a altres força més coneguts socialment en pocs anys. Hi ha obra de James McNeill Whistler que es diu Nocturno, Battersea Bridge, perdoneu, que va ser feta el 1872. Aquesta obra que esteu veient ara té una força espectacular, però sobretot difereix absolutament de les altres dos que us he ensenyat.
no? Tant la mare de Whistler com el quadre de John Atkinson Grimshaw baixeix al riu Clyde. En aquest sentit, mireu per això com s'assembla a aquesta altra obra. Aquesta obra va ser feta per Claude Monet, és Charing Cross Bridge, és una obra impressionista, ja feta en els últims anys del segle XIX, 1889, em sembla, per ahí. Llavors, i veieu que es va influenciar moltíssim precisament d'aquest joc de la llum, de la no llum, de la transparència, de la boira, de la humitat. Elements força importants. I perquè veieu ja un punt final la importància de Grimshaw, Charles Dickens, a la seva obra La casa desolada, va descriure Londres d'una manera que podríem reflexar absolutament la similitud amb aquest quadre que estem parlant avui. És a dir, parlar d'humitat, parlar de fred, de boira, de totes aquestes sensacions tan londinenques i que alhora també poden exportar-se a l'obra d'Atkinson Grimshaw a Glasgow, baixés del riu Clyde. Espero que us hagi agradat aquesta petita explicació. Com us dic, intentem no allargar-nos per no fer-nos pesats, però bé, ens veiem la setmana que ve. Sabeu que cada setmana parlem d'una obra d'art, alhora que també fem moltes més activitats. Com ja sabeu, estem amb 5, 6, 7 activitats cada setmana. Des del Thyssen d'Andorra us encoratgem a continuar. Són dies llargs, són setmanes que es fan pesadetes, però estem amb vosaltres. Estem amb vosaltres i, com sabeu, el museu és vostre i us el fem arribar a casa. Fins aviat.